Sant Jordi queda a casa. Com penseu que passaran aquest dia de Sant Jordi el drac, la princesa i en Jordi? Sí, ara viven tots tres plegats. Començaran el dia fent un pot de gimnasi per estirar els seus músculs. Després jugaran a un joc que els encanta. Han de posar mà cap aquí, peu cap allà. I quan ja hagin acabat ben esclatats, han pensat ballar unes cançons, però ben disfressats. I serà hora de dibuixar. Sí, faran un arc de Sant Martí i un grapat de roses per penjar en el balcó. Mentre s'aixuguen, faran panades, robiols i crespells. Quina gana! I amb la panxa ben plena, s'aniran a descansar a mirar una pel·lícula. Es connectaran amb la família i faran 4 rialles. I ja seran prop de les 8, que com cada dia no s'obliden mai de sortir a fer mamballetes a tota la gent que està ajudant. I per acabar, mai se'n van a dormir sense llegir un llibre. Esperam que tingueu un bon dia de Sant Jordi. I catacric, catacrac, aquest conte ja s'ha acabat. I si t'ha agradat, una rialla t'haurà quedat.